Benvinguts a Kicktube una setmana més. Avui, com haureu vist al títol del vídeo, aquest està dedicat a Halloween, ja que és d'aquí pocs dies, i he decidit fer un especial perquè he tingut unes idees que us vull ensenyar i que les feu per aquestes dates, que són com un snack i són molt fàcils i, no sé, trobo que us agradaran. També em fa molta il·lusió fer aquest vídeo perquè, com heu vist, és una col·laboració i això significa que m'estan gravant. Hola. Sí. Anem a explicar qui m'està gravant. A veure, al meu poble, d'on soc jo, existeix, s'ha creat fa bastant poc. Al gener. Sí. Poc. És poc. Sí. Un blog i, bueno, aquest blog també té un canal de YouTube. A la descripció del vídeo us deixo tots els links perquè pugueu accedir, ja que també hi ha una entrevista meva penjada al seu blog i aquests joves, o sigui el blog i tot això, es diu Team Farrera i que notícies que et poden agradar, bueno, entrevistes, i justament me n'han fet una a mi i em van proposar de fer aquest vídeo i jo vaig dir que sí. Així que aquí estem i esperem que us agradi molt. Primer de tot serà agafar un pastís i trencar-lo. Jo he agafat la part de dalt d'un que vaig tallar. Quan el tinguem ja fet a miquetes, agafarem una crema de formatge tipus Filadèlfia, la ficarem perquè agafi més consistència, aquestes miquetes que hem fet a mans, i ho barregem tot bé fins que tingui aquesta textura. Tot uniforme, farem boletes com aquestes que veieu, de tamany d'una nou. A continuació agafarem la xocolata desfeta i agafarem aquests pals de cake pop, els sucarem a la xocolata i els clavarem a les petites boles que hem fet abans i els posarem uns 15 minuts al congelador. Després d'aquests 15 minuts agafarem la xocolata blanca i la tenyirem de color taronja perquè agafi el color d'una carbassa i sucarem els cake pops dins de la xocolata. Per fer aquestes mini carabasses de mandarina, l'únic pas que haurem de fer serà buidar-la i la tallarem a uns 3/4 i buidarem tota la polpa fins que quedin aquella capa blanca, com veieu al vídeo. El següent que farem serà tallar-li uns ulls i una boca, com vosaltres vulgueu. Jo he fet aquest tipus, però vosaltres podeu inventar-vos un altre. I per últim ficarem una fulla d'alfàbrega que li dona un toc molt especial amb aquesta mini carbassa i ficarem les gominoles que vulguem dins i ja ho tenim. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat molt i com que sé que fareu aquestes receptes perquè són ideals per Halloween i per no Halloween perquè són tan adorables que les fareu sempre. I així que mentrestant els cake pops estan reposant al congelador, podeu anar a llegir la meva entrevista que us la deixaré, no sé, us la deixaré per aquí baix. I espero que us agradi molt. Explico allí una mica de mi i com vaig començar, per què m'agrada tant i tot el que vulgueu saber. Així que ja esteu anant-hi i això és tot. Així que espero que us hagi agradat molt, que em deixeu molts comentaris, que... Eso es todo, amigo. I que ens veiem dissabte que ve.